Bé, com es poden imaginar, amb la posada en marxa des de les 8 del matí, a més del servici d'urgències d'adults, juntament amb esta segona jornada tan importantíssima de trasllat, podríem dir que comencem a escriure la història d'esta nova fe, però l'altra protagonista, sens dubte, és l'antiga. Han sigut més de 4 dècades en què s'han atès al voltant de 5,64 milions d'urgències. Este hospital, referent a la comunitat valenciana, té ja tot un llibre escrit a les seues pàgines. Pràcticament tots els valencians hem passat per les seues instal·lacions. Nascut a imatge dels grans centres sanitaris nord-americans, l'Hospital La Fe va obrir les portes el novembre del 1968 al barri de Campanar de València. Els quiròfans s'estrenaren amb l'operació d'una hèrnia inguinal, però la major prova la va passar 10 anys després. La tragèdia del càmping dels Alfacs a Tarragona va obligar a traslladar desenes de ferits a la unitat de cremats de La Fe. L'encert en els tractaments el va consolidar com un dels servicis més prestigiosos. En aquestes 4 dècades, este centre sanitari ha atès més de 5,64 milions d'urgències. Però, sens dubte, els èxits més reconeguts d'aquest hospital estan relacionats amb una tècnica, la dels trasplantaments, i amb noms com ara els de cirurgians Mir o Cafarena. El trasplantament de renyó va ser el primer, després vingueren el de cor, el de pulmó, el de fetge. En 3 dècades a La Fe s'han practicat un total de 8.300 trasplantaments. Estoy nuevo. Y ahora hacer una vida. Jo estic trasplantat 14 anys i mig. A partir del trasplant ha sigut viure, poder fer coses. Fa 5 anys, Alba Lucía va ser la primera dona a Espanya a qui el miracle de la cirugía li va donar les 2 mans i els 2 avantbraços que no tenia. La rehabilitación ha sido muy dura, pero como decía el doctor Cavadas, tengo mi recompensa. La va operar Pedro Cavadas, el mateix cirurgià, a fer el primer trasplantament de cara al nostre país. Noves tècniques, investigacions pioneres, troballes... La Fe no ha cessat de generar notícies en aquestes 4 dècades d'història. Un dels 3 quiròfans més intel·ligents. Esta operació revolucionària fins a la unitat de cremats de l'Hospital La Fe. Un dels índexs de supervivència més alts. Notícies que han obert una porta a l'esperança per a molts malalts.